Benvinguts a Recomanacions de Llibres Infantils i Juvenils al programa. Bé, el programa d'avui és molt especial perquè estem celebrant un any del blog, que ha sigut un any molt ple de coses fantàstiques que m'han passat i que vull compartir amb vosaltres. I tenim molts llibres per recomanar-vos, tots els que veieu aquí, no un, no dos, sinó tots aquests. També parlarem d'altres temes com què m'ha portat el blog aquest any a mi, per què us hauríeu de fer un blog, i aquí tindrem tota l'estona a la pantalla el blog perquè el pugueu anar mirant, està en especial aniversari, i totes les xarxes socials on està el blog per les quals navegarem perquè us en recordeu que estem tota l'estona aquí. O sigui que comencem amb el programa. Bé, primer m'agradaria, ja que estem aquí, llegir-vos la petita introducció d'aquest llibre, Sento una bones maneres per no parar de llegir, que trobo que és molt inspiradora i que té molt de sentit. Diu: en un llibre et pots perdre, pots mirar-te com en un mirall, et pots reconèixer. Hi ha llibres que oblidem de seguida i llibres que sempre portarem amb nosaltres a qualsevol lloc. Cada llibre és una aventura, diferent per a cada lector. A mi m'agrada i a tu no t'agrada. Per mi és perfecte, per a tu inútil. I això està bé, perquè els lectors són diferents. Cada llibre busca el seu lector i cada lector busca el seu llibre. Un lector que s'avorreix, un lector indecis o decebut, és un lector que encara no ha trobat el llibre que li convé. Trobo que és molt bonica i que és molt certa en alguns casos, que si un llibre no ens agrada no vol dir que el llibre estigui mal escrit, sinó vol dir que encara no hem trobat el llibre perfecte que a nosaltres ens agradarà. I bé, un cop dit això, m'agradaria explicar-vos que aquest és el segon programa de la segona temporada. El primer va ser el de la Malva Lluna, i cada 10 programes nova temporada, on podeu veure alguns canvis com la introducció que ara fem al començament del programa, o algunes coses que ja anireu veient, com la fitxa tècnica de cada llibre, que ja anireu veient a mesura que passin els programes. I, bueno, això, què m'ha aportat el blog a mi aquest any? Doncs això de cada dia arribar a casa i tenir una il·lusió per explicar alguna cosa d'un llibre que he sentit a parlar, córrer a posar-ho al blog, o què puc fer perquè millori el blog, o pensar cada dia, a veure, jocs, activitats, coses que puguin agradar a la gent. I això de pensar cada dia, a veure, també Facebook, Twitter, he de fer programes perquè no es quedi sense programes al blog. Això cada dia tenir tota aquesta responsabilitat, però que és tan divertida de fer-se responsable d'això, a mi m'ha omplert molt i m'ha agradat molt. I crec que a vosaltres us podria agradar moltíssim, perquè l'altre dia vam fer una xerrada, una amiga meva i jo, que ella també té un blog, i aleshores un nen de la classe va decidir fer un blog, que després ella em va fer una altra xerrada, però això, el vam inspirar perquè fes un blog, i trobo que a vosaltres també us podria agradar, perquè això de poder crear el disseny, podem canviar d'estacions, canviar d'estils, això d'omplir-ho, els colors i tot, trobo que és una cosa tan divertida i que us pot agradar tant, que aquests trobo que són uns molt bons motius per quals us hauríeu de fer un blog, per la responsabilitat, per la diversió, perquè quan fas un blog expresses les teves idees i així les pot veure tothom, i trobo que us agradaria moltíssim. I bé, un cop dit això, passem als llibres. Bé, el primer llibre del qual parlarem és aquest, Niñera de Monstruos. Bé, la Nelly és una... Mira, us llegeixo l'entrada perquè és el que et fa entendre tot el llibre. Diu: si los monstruos existen, ¿por qué nunca he visto uno, papá?, preguntó Nelly. ¿Por qué nunca salen?, contestó su padre. ¿Y por qué no salen? ¿Por qué nunca consiguen canguro para que se quede cuidando a sus hijos? Pues yo seré Nelly, la niñera de monstruos, sonrió Nelly. O sigui que la Nelly és aquesta nena tan decidida que pensa que ha de ser cuidadora de monstres i aleshores busca monstres que necessiten que es quedin els seus fills. I trobo que els dibuixos, mireu, són molt divertits i trobo que us podria interessar bastant perquè també els estils dels monstres, com viuen, què han de menjar, tot el que li diuen a ella, trobo que us poden interessar. I em vaig fer una cita a Twitter, per tant, que ja en vaig parlar. Després, el segon llibre del qual parlarem és... Oh, aquest m'encanta! El llibre Encanteris de la vella taràndula. Aquest llibre me'l van regalar l'any passat en l'intercanvi de llibres que vam fer per Sant Jordi al col·le. I no el coneixia de res, però és català i em va encantar, entusiasmar. Els encanteris que hi han escrits aquí són fabulosos, són més molt divertits i tota la història que el Pere,
descobreix aquest llibre que li regalen per Reis i es comença a fer encanteris i es baralla amb una bruixa i tot el poble està patint els encanteris, que si una muntanya creix, que si plou. És fantàstic, està molt ple d'energia i trobo que a vosaltres us podria agradar molt. Bueno, i a més aquesta portada que sembla el llibre d'encanteris, ja a mi em va agradar moltíssim i trobo que a vosaltres també us pot interessar. Després tenim aquest, que ja el coneixem, no fa falta que en parli, Geronimo Stilton, però aquesta vegada hi ha el setè viatge al regne de la fantasia. No cinc, no sis, set viatges, per tant d'aquí poc sortirà el vuitè segur. Aquest fa poc ha sortit en realitat i el Geronimo torna al regne de la fantasia, com sempre va a nous països, nous regnes, noves aventures, que Flor Diana li demana. Aquesta vegada el mag de la Perla Negra ha sortit de la seva presó i és, bueno, és molt xulo, com sempre, nous dibuixos així interessants, i aquesta vegada ha d'anar recol·lectant tots els talismans. Hi ha 7 talismans que ha de recollir i t'explica la història de cada talismà quan el recull i a mi m'agrada molt. I per cert, una coseta que us volia ensenyar. Hi ha un petit, en un viatge, a veure si ho trobo, hi ha un viatge aquí, que els hi pren, el mag de la Perla Negra els hi pren els colors a aquest poble i els estan ajudant a pintar els arbres, a pintar el poble, i com sempre és una gran aventura que crec que us agradarà molt. Després tenim la tenebrosa Tenebrax, l'amiga de Geronimo Stilton de la ciutat fosca, diguem, de l'illa dels ratolins, Lugúbria. En aquest cas, la periodista Tenebrosa Tenebrax i la seva extrambòtica família i el seu amic Bobo Shakespeare, que és aquest d'aquí, de sobte al matí es desperta i veu que hi ha tot de forats al seu jardí. I només us dic una cosa. Aquí, a darrere ho diu, algú va adelerat darrere de la pista del tresor de Morgan Mustachos Negres, el més temible pirata de la història. Vol dir que algú ha estat buscant pel jardí de Bobo Shakespeare el seu tresor. Qui serà aquest pirata fantasma? Tenebrosa Tenebrax i el tresor del pirata fantasma. Bé, després tenim aquí, aquesta és nova. Tenim aquí la Otolín, Otolín i la gata amarilla. La Otolín és una noia molt curiosa que ho inspecciona tot al seu voltant. I viu sola amb una bola de pèl que es diu Senyor Monroe, perquè els seus pares viatgen per tot el món perquè són uns col·leccionistes. I és molt divertit perquè veus que ella va amb uns abrics molt llargs perquè tota la casa està plena de col·leccions. I aquí al final, tot de postals que li han enviat els seus pares. I en aquest cas, bueno, doncs ella, com us he dit abans, és molt curiosa i vol resoldre molts misteris. Qualsevol dubte que se li presenta l'ha de resoldre, no pot estar sense resoldre. I trobo que és molt divertit. I una cosa curiosa d'això és que tots els dibuixos són en blanc i negre, però si hi ha una cosa vermella la pinten. I trobo que això fa tenir aquest punt de la cosa vermella que és xulo. Després aquí tenim, aquest és un dels meus preferits, també és nou, La porta dels tres panys. Aquest potser al començament, així la portada i tot, potser sembla una miqueta més de grans, i amb el que us diré ara també us sembla, perquè és de física quàntica. Però quan vaig acabar aquest llibre em va agradar moltíssim, perquè és com si acabés de fer una lecció ràpida de ciència, perquè a mi m'agrada molt, perquè et diuen enigmes, un que ja el vaig publicar a Twitter, et diuen enigmes i, per exemple, sabeu que els científics estan estudiant perquè els àtoms no estan junts i, aleshores, estan estudiant que es puguin separar, puguin traspassar una paret i es puguin tornar a juntar, que aquí al llibre n'hi diuen tunelejar. I acabes aprenent tot, potser alguna cosa que no entens i l'has de preguntar, però al final jo trobo que dona un molt bon resultat, que és de la Sonia Fernández Vidal, que va escriure Quantic Love, si us sona. I vaja, us el recomano moltíssim, moltíssim, moltíssim al 100%, perquè em va encantar, i aquests enigmes que de veritat et fan pensar, i si no saps la resposta la mires i dius, ostres, com no hi havia pensat abans. I va, us el recomano al 100%. Després tenim, per acabar, el Club 3 Beta, del qual ja en vam parlar en l'episodi de Wattpad, les cosines del Wattpad, i El secret de l'Orient Express. D'aquest no us en parlaré massa, ja que és també completament nou, però el Club 3 Beta, les tres investigadores ratpenades, se'n van amb la seva companya Sam a un tren que es diu l'Orient Express, i en aquell tren vés a saber el que passa. Us deixo amb aquesta intriga perquè us el compreu i us el llegiu, perquè sembla molt xulo, com tots els casos d'aquest club. I per acabar tots els llibres,
Todos mis monstruos. Aquest és, bueno, és molt divertit, és també, no sé, diferent i m'agrada molt. El Max Müller, perquè és alemany, se'n va al tren fantasma d'una fira abandonada i descobreix que hi ha els últims monstres del planeta vivint allà. Vaja, és molt xulo les aventures que viuen perquè, bueno, amb els monstres hi ha una caçadora de monstres que els vol caçar i, vaja, a mi m'agrada molt, us el recomano molt, és diferent i a mi m'agrada molt, els dibuixos són molt divertits, tots els monstres, i que us agradarà bastant. I bé, ara ja passem al següent tema, que és el blog. Bé, el blog, res, només aquí està en especial aniversari, recordar-vos que estem fent això de regal dels dies, això que podeu clicar i veieu el regal especial de cada dia, que... totes les xarxes socials, aquí, tenim Facebook, Twitter, Instagram, que aquesta és nova, i aquí us recordo que es van penjant totes les fotos del concurs de col·legi de tardor, que ara ja s'ha acabat, però que aquí es van penjar totes i encara n'hi ha més per penjar. I finalment el perfil de YouTube. Recordar-vos que em podeu contactar per qualsevol d'aquests llocs, em podeu o bé posar un post al Facebook, post a Facebook, tweet, comentari a YouTube, comentari al blog o enviar-me un correu electrònic a recomanacionsdellibres@gmail.com. Dir moltíssimes gràcies a tota la gent que ha participat al concurs, que us mantingueu connectats perquè hi ha moltes notícies per Nadal i farem uns especials Nadal que us poden interessar molt, que moltíssimes gràcies a tota la gent que ha fet aquest any possible i vaja, moltes gràcies per seguir-nos i fins al següent programa. Adeu!